Avui hem vingut a Vilanova de Sau a construir una bassa entre tot de voluntaris de la Societat Catalana d'Herpetologia. Què és l'herpetologia? Doncs és la ciència que estudia els amfibis i els rèptils. La Societat Catalana d'Herpetologia és una societat que es dedica a l'estudi, a la promoció, a la conservació dels amfibis rèptils a Catalunya. Països catalans, també, en el fons. I aquí estem fent un projecte de protecció dels amfibis, que és fer una bassa que és on es reprodueixen. En aquest indret, que és molt interessant, entre el Montseny, el Cabrerès i les Guilleries de Bessona. Llavors és estar-hi a sobre, quan es vegi el plàstic, anar-ho tapant de plàstic. Que s'hi faci herba I la vida ja ho cobrirà, ja. El primer que hem fet ha estat el forat que havíem fet amb excavadora, perquè aquí hi havia uns quants metres cúbics. Hem escampat una lona d'EPDM. Això és el que impermeabilitza la bassa. Posteriorment, el que hem fet ha estat cobrir-ho totalment en terra. D'aquesta manera, per una banda, no se'ns ofega res, i per l'altra, aquesta capeta de terra el que farà és que pugui haver-hi tot l'estrat herbaci subaquàtic propi d'una bassa. Així tindrem molt de joc ambiental. En el centre hem fet una illeta, ja l'hem plantat amb lliris grocs. Estan mig secs, però perquè porten aquí 2 mesos arrencats, però bueno, quan plogui o quan omplim ja tornaran a créixer. I a l'extrem hem fet l'entrada d'aigua, que l'aigua la recollirem de tot el camí, que tenim molts metres de camí, i alhora també la recollirem posteriorment del sostre. Farem un col·lector, una canal per interceptar l'aigua del sostre i la portarem cap aquí. I ara a creuar els dits i que això sigui tot un èxit, ho serà segur. Molt bé. I aquests pals que estem fent per aquí pel voltant, explica'ns per què hem de posar aquests pals. Sí, perquè de fet, damunt de la lona, l'ideal hagués estat que se'n puc posar-hi mig metre de terra. I la capa que hem posat amb prou feina són 10 centímetres. No dona per més, cansa bastant. Per tant, aquesta tanca l'únic objectiu és evitar que ens entrin els senglars. Tota aquesta gent que hem vist avui aquí treballant, d'on ha sortit això? Semblem els Hamish, d'on ha sortit tota aquesta gent? Sí, la Societat Catalana d'Herpetologia ara mateix està realitzant acords de custòdia. Això es tracta d'un acord de custòdia amb el propietari de la finca i alhora, gràcies al grup de voluntariat, són els que venen aquí a fer la feina. Resulta bastant gratificant veure l'evolució de tot el procés. Molt bé. I rebrem algun canvi als voluntaris? Sí, un plat de macarrons que vulgui dinar. Això ja és suficient, La gratificació d'una feina ben feta. I fotos que ens enviaran després quan comencin a veure bitxos, que en diem, Esperem que aquí hi hagi els dos tritons, tant el palmat com el tritó verd. A part de les reinetes, de les granotes verdes, dels gripaus, tòtils, una mica de tot, però i tant, passarem fotos. Molt bé, doncs ja ho sabeu. Si us interessa col·laborar amb Ciència Ciutadana, si us agraden els bitxos, si us agraden les serps, les granotes, els rèptils, els amfibis en general, col·laborar amb la Societat Catalana d'Herpetologia és una de les opcions que teniu. Trobareu el link per aquí baix. See you. Que vagi bé. Aquest serà un bon racó per seure i explicar els bitxos que puguin sortir.